Aquí hi ha un port, però no es veu l'aigua perquè està ple de barcos. On estem? Barrona Faro. Esta es la última canción que habla de nosotros dos. Voy a pasar la vida al sol para quemar este dolor. Hoy me he liberado, ya no soy ese azul tan triste que te busca sin pensar, que te piensa y no rinde. Pero hoy ya es pasado, me he secado las lágrimas en mi cojín y ya por fin paso esa página tan pesada. Esta es la última canción que habla de nosotros dos. Voy a pasar la vida al sol. Ens hem endinsat a les coves d'una gran platja turística i mira, hem trobat un espai que mira, no és el millor perquè hi ha molta pedra per entrar. Ens estem discutint perquè no acabem de veure el clar. Estem a una platja al costat de la platja de Santa Eulàlia que hem trobat un raconet molt maco i ara vindrà amb nosaltres a descobrir-lo. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma. Antes de morir yo quiero Ens hem anat a fer un batidito d'aquests que és una pijada i estan unes Vistos. I hem anat a un poble. Hem anat a un poble que està a 40 minuts de casa nostra. I de acabar com a reino. Com un granau. Nyam. I dos més Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Guantanamera, Guajira, Guantanamera. Aquellos barros, estos lodos, porque no sienten que no cambian la historia del todo. Y se da por supuesto que la vida no es diferente. Estàvem anant a una cala i de cop ens hem trobat ovelles, sí que és un signe de que és una zona menys poblada, menys turística i esperem que no Que me sigui. quede en el Estem anant a una hora que hi ha molta gent tornant. recuerdo y el daño del poble i del que s'estima, de la meva enyorança al teu costat. Fa molt mal el cap de Cinecitis, però anem a la platja on no em puc banyar, però no és el problema. Perquè es veu que és una platja idíl·lica i jo vull fer una Insta Story. A veure, en Instagram, @martisaldes. Y vas a poder cantar del que lucha con miedo ahí en su pecho, por si eso nunca nadie lo convierte en hecho. Què passa amb la Timur? És una rep en català, una faki en anglès, una guaxiluta en francès. I per què ho és? Explica. Penso que cobra un pastizal de la barra i mai ens ha convidat a res les seves amigues. I ara dic una cosa que li farà mal. Quan ha vingut a casa meva 10.000 vegades, hi ha begut 120 guaranàs i 120 pa de pipes. Què he rebut jo a canvi? Una gràcies, un adeu per la porta, tancar la porta fort. Més d'un cop, Què em mereixo jo, Martisales? quedant a Una pizza! I ja això l'evo! casa seva, li pregunto, i això o allò, si no ho compro, i sempre compro una més. Perquè sempre sap que si no està... Sí, més d'un cop li he regalat un Kinder Bueno o coses així. Bueno, vale. La reina de la generositat. Jo pago i vaig a casa, ell no.
Ell és igual donar-me els guaranàs que no compra ell. I vaig pagar uns xupitos un dia que vam anar a la contra. Vaig dir, convido una ronda. Una anècdota tonta. Cada nit se'm cau el coixí per la llitera i acabo dormint sense coixí. Loser total. I això t'acaba generant mal d'esquena. Sí, aquí. Aviam. No, vinga, no. There'll be days like this. When there's no one complaining, there'll be days like this. When everything falls into place, like the flick of a switch. Oh, my mama told me. Opinió dels trens portuguesos. Molt amables, molt simpàtics. No? Molt simpàtics. When you don't need to worry, there'll be days like this. When no one's in a hurry, there'll be days like this. When all the parts of the puzzle start to look like... Què passa a la nit? Que té un cop de calor. Ostres! La Berta ha dit que li posa aigua al front, no només a sobre el front. Goteando. I què estem fent aquí? Doncs intentant fer el menú, l'únic que està costant una mica. Estem una mica saturades perquè també hem fet el planning del que faríem la resta de dies. Perquè hem fet expectatives, no? Perquè som un grup super emocional i saludable. D'acord? Té un xiclet i un dit tururut. T'ha gravat, Nau, i ajudat, tio. Ets el típic que gusta un accident i graves. És més important gravar-ho, eh? Què? Sí, quan jo era petita estava fent informàtica i un hijo de puta de classe meva estava a l'ordinador i m'ha dit, fots un entrenament? I vaig dir, sí, perquè m'agrada que em toquin el cabell. Em va fer un entrenament i va acabar. I clar, jo vaig seguir així i ens vaig dir, però que m'has posat si m'he tornat la goma. Tenia el xicle fet així goma. I van trucar a casa, bueno, de tot oli, i va acabar sortint amb gel. Crec que era el Max, pobre, el Moni, sempre el trapella. On anem, Timi, ara? Espar, a comprar. Ui, Hem fet la llista és un abans. super típic de Portugal. Sí, exacte. I després ja anirem Mira, a la hem casa. arribat. Un dia te sobren vitamines, sa casa i sa teulada tan intenses. Sa lota s'entretén amb una planta i deixa sa terrassa com sa terra. T'he enviat l'aigua de sa cadernera i bufes perquè volin ses clovelles i deixes te una verge a primavera i inundi tots els metres cúbits que has pagat amb sa hipoteca. T'estim i jo volia fer un rigui. No se n'enrere el a veure. Anem en aquesta platja. És aquesta? Que només es pot arribar pel mar. Si estarem soles... Hem aconseguit treure una d'aquests, home, que és impossible. Treure un d'aquests, hem aconseguit treure i hem vist que havia dit, una nena de... Oh, tenia un cranc. Llavors no és impossible. Estem pujant a veure pastasca des de... Estem a un poble que es diu Arifana. Vol dir Alfama, això és un barri de Lisboa. I mireu. Yo acuesto hoy para Mayarí. Però bueno, què tenim aquí? Reto. Yo no lo puedo evitar. Ay, ay, ay. Tenir durant la ruta de Coopers va ser un... Uah, els vaig dir, hi ha hagut un sunset superbonic, dormim aquí, que veurem sortir el sol de manera supermaco. Perquè va, sorprenedor. Timur, en sèrio no hi vas pensar? Al chan chan le daba pena, pena, pena. Ay, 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 ay. Jo avui seré poc comunicatiu, però mireu.
Bona sort! Y si parece un momento. Què, Niti, com va això? Vaya pif, no? Mejor barrio. Muy buen barrio. Tranquilo, cerca del río. Per pensar si això